Busca una postura còmoda. Pots estirar-te en Shavasana o asseure't en postura de meditació. El que necessitis en aquest instant. Adopta una postura en la qual puguis establir el confort i la immobilitat i deixa que el teu cos s'acomodi. Lentament tanques els ulls. Observa el suau i subtil pas de l'aire a través de les teves fosses nasals, inhalant i exhalant contínuament. Sent la respiració fluir de forma natural. Concentra't en el seu ritme. Connecta amb la vibració i el so tímid de la teva respiració. Sent-la com una onada, com una corrent d'aigua. Visualitza aquest rierol format per la teva respiració, aquesta riera, aquest riu. Observa com es mostra per tu. Observa com és la corrent. Potser és una corrent suau, tranquil·la, un riu en calma. Potser és un rierol intens, una corrent forta que repica en les pedres. Simplement dedica't a observar-la, a reconèixer com es mostra, com la sents. Dedica't a observar el soroll que fa, si és que en fa, els sons de les vores del riu, si és que en pots sentir. I ara visualitza quins elements són emportats per la corrent. Potser hi ha fulles, potser hi ha branquillons, potser hi ha troncs, potser són peixos. Simplement identifica
quins elements baixen pel riu, pel rierol. I senzillament reconeix el ritme al que baixen, el ritme al que es mouen. Identifica la quantitat d'elements. No jutgis l'escena, no la critiquis. Tan sols observa com es va dibuixant, com si fossis un mer espectador. Aquest riu que es presenta davant teu representa la teva vida, et representa a tu. Els elements que van baixant pel riu són les teves vivències, emocions, pensaments, situacions, experiències. Fixa't en com els elements es van transformant, com van mutant. Potser també veus com canvia la força del riu, l'amplada, com canvia el color, el fons. Contempla com l'escena està en constant moviment, en constant dinamisme. Contempla com canvia, com es modifica. Observa com simplement passa. Contínuament flueix. Inevitablement succeeix. Pots sentir com tot canvia, com tu canvies. Veus com has evolucionat. Veus com s'ha anat formant i deformant la teva vida. Veus com estàs sent ara transformat. I observes com el riu no és el mateix ara de quan l'has visualitzat per primera vegada, ni és el mateix que podràs visualitzar més endavant. I sents com el riu també en algun moment inevitablement deixarà de ser.
observes com tot i res és igual que ahir o serà demà. I està bé així. Ho deixes ser, deixes que passi. Deixa que els elements del teu riu vagin modificant-se. Deixa que baixin al ritme canviant de la corrent. I acceptes la naturalesa inevitable de la impermanència. Perquè aquest moment també passarà. Amb lentitud, amb molta cura. Transporta la teva consciència al baix ventre. I sent la respiració en aquesta zona del teu cos. Pots col·locar suaument les mans a sobre del baix ventre i sentir el moviment que provoca la teva respiració. Reconeix quines sensacions, quines emocions apareixen en tu.
Identifica-les, deixa-te-les sentir i agraeix-les. Inhala profundament pel nas i exhala per la boca. Inhala profundament pel nas i exhala per la boca. Inhala profundament pel nas i exhala per la boca. Namasté i moltes gràcies.